Hola! Sabies que ja pots consultar informació del teu poble directament des del teu WhatsApp? És molt senzill. Envia la paraula Ei Catadau al WhatsApp de l'Ajuntament. En uns segons rebràs una resposta. Selecciona l'opció que més t'interessa. Envia un missatge amb el número de l'opció seleccionada. De nou, espera uns segons per rebre la informació sol·licitada. Pots fer tantes consultes com necessites, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana.